difícil encara. Així no podríem definir l'espectacle que per a esta desfilada enguany ha organitzat la companyia de la cantina Carros de Foc. Ara us ho costarà el seu representant, ell és Cristian Moreno, que és el que ho prepara, perquè me pareix que és una... La festa, seguint els preparatius, està Carolina Sellers. Ja ho tenim tot preparat ahir. Bé, Joan, podem dir-vos que ja està tot preparat, en part gràcies al treball que han tingut sense descans els centenars d'operaris. Fa no res han acabat les proves de so. El jurat d'este premi ha estat reunit i deliberant durant tota la vesprada i això pot ser una mostra de la faena tan difícil que tenen enguany. Pinta del 1898 d'este quadre està considerat com una de les màximes obres de Sorolla. Va ser l'última d'una sèrie de pintures costumbristes. Acabat ja la reunió, Carolina. T'has sentit alguna informació? Bé, Vicent, no ha acabat la reunió. Continuen reunits el president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero, i els representants dels empresaris. I ara el tenim en valors negatius, però està al voltant del punt negatiu. Amb tot el que més preocupa és la prima de risc. Ha sigut un matí intens, per una banda les ple d'emocions i per altra, evidentment, les declaracions del president Sarkozy. Així és, Maribel, unes declaracions que ens han mostrat un Sarkozy contundent i molt taxant. Carol, molt bona nit. La pregunta és, quan acabarà la identificació dels cadàvers? Bé, Vicent, el cert és que no acabarà abans de 48 hores. Carolina Sellers, els xiquets i excursionistes que s'allotgen allí, avui sí que podran dormir tranquils. Així és, Victòria, 100 persones aproximadament entre treballadors i excursionistes que ocupen este càmping esta nit sí que podran dormir tranquil·lament a les seues tendes de campanya. Propostes valencianes en Madrid, Nòvies, l'aparador en tendències en cerimònia, un sector que mou més de 1.300 milions d'euros i bona part d'este negoci es fa a l'exterior.